Us explicaré com funciona el Google Meet. En primer lloc, activarem aquesta icona que és per escollir els subtítols de la conversa. Òbviament, perquè pugui anar subtitulant hem de tenir el micròfon obert, que fa un moment jo el tenia apagat i no es veia res. Ara, quan triem a l'icona, podem escollir l'idioma en què sigui traduït. En el nostre cas, ens tradueix en espanyol, com ho veieu aquí a la dreta, perquè en català no hi és. De fet, la traducció no és molt fiable. Aquí tenim la icona de la imatge. En aquests moments veieu un símbol i se sent la meva veu, però si activem la pantalla veurem a la persona i podrem, si cliquem aquí, els efectes visuals que volem. Jo tinc un fons borrós, però puc escollir un fons de pantalla que a mi m'agrada. L'altra part que tenim important és el compartiment de documents, en el qual podem anar al Google Drive o compartir la finestra de la pantalla, escollo un pla individualitzat, poso compartir i estem compartint. Després deixo de compartir i torno al Google Meet. Ja podem compartir documents, podem compartir finestres, podem fer diverses coses. Aquest és el torn de paraula en el qual qualsevol que vulgui intervenir. Aquí tenim els 3 punts d'opcions per acabar de configurar activitats que vulguem millorar o en la sessió que estiguem fent. Tenim l'opció de la pissarra per treballar col·laborativament, o bé també podem anar aquí que tenim altres aplicacions per fer activitats. Si ens calguessin més, clicaríem aquest símbol d'afegir i aniríem a buscar en el Google Workspace, Marketplace, alguna activitat que ens sigui útil per treballar amb aquí. Aquí és la icona dels xats i aquí és el control de l'amfitrió, on dona permisos a les altres persones convidats del Meet, siguin amfitrions o no, o quines accions poden fer, com fer reaccions, o bé no escriure en el xat, o bé compartir o no compartir pantalla, etc. Us convido a que feu una sessió individual i practiqueu aquesta activitat per anar-vos familiaritzant per quan fem les nostres trobades a través del Meet. Per acomiadar-nos, clicarem aquí. Adeu. Finalitzar la trucada i pengem. I això és tot.